Just a perfect day. Drink sangria in the park. Lluís Pujol Ras i Àngels Méndez tornen a l'escena olotina amb una nova obra que tracta l'emotiva quotidianitat que tots i totes vivim. Englobada sota el títol Capvespres, els autors han escrit fins a 9 esquetxos independents que succeeixen a un barri vell durant un capvespre de primavera, i d'aquí el nom del títol. Les històries estan protagonitzades per gent del carrer amb els seus problemes, il·lusions i reptes diaris. Capvespres desgranarà d'aquesta manera temes tan actuals com universals, com l'amor i la mort, la solitud, la tendresa, etc. Tot plegat enfocat i tractat des d'un punt de vista còmic, en algunes històries, i irònic i sarcàstic en d'altres. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. Apa, pare. Som-hi. Ha arribat la sopa per aquí, Els personatges són molt diversos. N'hi ha que han estat atrapats per la somnolència de la vida i es limiten a anar tirant sense cap projecte vital que els motivi. Altres, al contrari, no paren de somiar i de trobar sentit i motivació al dia a dia. N'hi ha que simplement volen créixer i anar evolucionant com a persones. I també trobarem el vividor, un mig poeta, un rabí. Tots ells, però, intentaran fer-nos veure el cantó més humà i entranyable del seu personatge, malgrat veure's superats per la vida. Capvespres és un exercici constant d'empatia diària que afronten amb una valent i saludable autocrítica envers cada personatge. L'obra és un recull de trossos de vida agafats a l'atzar i, com la pròpia vida, té moments còmics, tristos, alegres, tendres, però, com diu un dels personatges, sempre amb l'esperança al final. O, com diu un altre, al capvespre totes les guilles són blaves. Tot és possible al capvespre. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. L'obra la protagonitzen Quim Vilalta, Toni Golet, Xesco Rubió, Irene Teixidor, Cinta Sans, Roser Figueres, Elvira Vilalta, Rosa Maria Sargatal, Josep Maria Canals i Iona Pujol. L'autor és Lluís Pujol Ras, sota la direcció de Lluís Pujol Ras i Àngels Méndez, que també s'ha fet càrrec del cartell i l'escenografia. La llum la porta Albert Castells, el so Agustí Navarro, el maquillatge Gaditos Farges i el transpunt i tramoies la Mercè Pujol Ras i la Quima Morera. L'obra està destinada a aquells que vulguin passar una estona ben agradable i alhora rumiar un xic. Coses d'altres èpoques, quan tot anava més a poc a poc, hi havia temps de fer coses hermoses. I si ens venguem? Sí, com vulgueu. S'acosta la Pasqua i vull comprar un ram de flors. Vull que la casa faci olor de flors. Oh, és molt tard